fill de campaner, de 56 anys, va tocar amb mon pare les campanes aquí. Sí, i ara seguim la tradició perquè després d'aquell lapsus de temps que va haver que la van electrificar hem tornat a agafar el toc manual, tirar de la corda. Això ha sigut culpa del Ramon, que tot és el capitán Aranya. És de la confraria de campaners de Catalunya. Sí. És un instrument de corda, es té que tirar de la corda perquè soni. I llavors aquí està la gràcia, fer-la sonar millor, més fluix, més fort. Cada cap de setmana venia a repicar la festa, dissabtes, diumenges, de funcions, funerals i tot això tocava, i batejos, sobretot tocàvem molts batejos. Els batejos venim aquí a fer una gran festa, perquè a part d'això pels campaners xics o grans hi havia propina, i per això veníem tots a tocar campanes. Home, això nosaltres ho havíem sentit des de petits, el repic de les campanes, i quan es va electrificar doncs vam trobar a faltar que no s'hagués deixat, per exemple, les cordes al manual, que es pogués fer d'una manera que es pogués fer elèctric i manual alhora. Ja es va descartar el toc manual, elèctric, i llavors, doncs, esclar, és una cosa que des de petit ho has viscut i dius, home, això ho hem de recuperar. I llavors el primer dia que vam fer, vam pujar aquí dalt i ho vam provar, quan vam baixar cap baix, hi havia una dona en aquest bar que hi ha aquí davant i diu, sembla que hagi ressuscitat el guixo. O sigui, hi havia gent del poble que tenia més diners i volia, quan es va fer això de les campanes, pagava la campana i posava el nom que ell volia. Per això n'hi ha una que es diu Assumpta, el Maria, bueno, sabem qui els hi va posar el nom, però ara quan vam fer els 250 anys que vam recuperar molta història de les campanes, vam saber on es van fer, que es van fer a Reus amb una fundició, i el nom que es va posar era la gent que en realitat la va pagar. Que n'hi va haver una que em sembla que es va trencar, no sé si és la Maria aquesta, que la van baixar, la van tornar a fondre i la van tornar a fer i la van tornar a pujar. Estan bé. Aquí la gràcia és que quan venia jo amb son pare, que era petitet, les campanes tombaven, o sigui, voltejaven, que era molt maco, perquè hi havia uns braços i tu agafaves la corda, pujaves i la mateixa inèrcia et pujava amunt, et feia aixecar quasi 1 metre de terra i les campanes voltaven i clar, el sonido, cada vegada volta era 2 tocs, com si diguéssim. Però ara imagina tu voltar les 3 campanes, un bon rato, fotia una sorollada i era molt maco. I és el que s'ha perdut, perquè clar, s'hauria d'arreglar tot el de dalt de fusta i això val molts diners. Bé, doncs un cop vam recuperar el repic manual, com que hi va haver un espai de temps que es va deixar de fer, doncs es va recuperar perquè el teníem a la memòria, i llavors, doncs, perquè això no es perdi i quedi constància, doncs li vaig dir a un germà meu, amb el Miquel, que a veure si podia musicalitzar el repic de les campanes, perquè cada campana té una nota. I llavors, doncs, ell, en un dia, doncs, li vam gravar el repic i ell va musicalitzar el repic per guardar l'arxiu municipal, perquè quedi constància del repic. O sigui que... I després també li haig de dir que musicalitzi el toc de difunts, m'entens? Perquè això, a part de la memòria popular que ens anem sapiguent, doncs que quedi constància a l'arxiu municipal.